amics i amigues de YouTube? Avui ens acompanya un amic molt especial, en Pingo. Què dius, Pingo? Vull mamar com un fill de Diu puta. que vol un trago de gin tònic. Bueno, ara anem en sèrio. Benvinguts al 7è episodi d'Humor Gastronòmic, companys. Cada dia anem més lluny, no? Bé, és en sèrio, ja, això? És en sèrio, és en sèrio. Això, no? Uita, em semblo l'home arrillevant a la lluna. Seguirem pel plat d'avui, nanos. Avui us portem un plat molt senzill, una pizza salvatana, pizza de la terra, de Santa Coloma de Farners. Els vols dir tots els ingredients o els dic jo, company? Jo el que veig és que tens unes entrades que semblen les que hi haurà al camp de l'Espanyol la setmana, l'any que ve, perquè després de l'hòstia que els hi vam quedar aquest dia, nano... Bueno, sense menys preàmbuls, anem pel plat d'avui. Ingredients. Avui us portem pizza. En farem dos de diferents. Una, lògicament, suposo que ho hauran entès, la massa la farem nosaltres, no? Una la farem amb ratafia de Santa Coloma, de tota la vida, de casa la iaia. I l'altra la farem amb cervesa. Cervesa civada, no es pot demanar més. Tot el que vol un alcohòlic, no? Bueno, i si no ets alcohòlic també, saps? Vull dir, No ens posarem tiquismiquis, hi ha molta gent que és alcohòlica, no tothom és anònima, no? Bueno, anem pels ingredients. Per fer la massa de les dues pizzas, molt senzill. 225 grams de farina, 125 mil·lilitres de ratafia o de cervesa, una de cada. Explica'ls-hi, Guillem. Farina de quin tipus? Perquè hi ha molts tipus. Hi ha de blat, hi ha de molts més tipus. Farina de blat, companys, de blat, vale? Farina... Vale, nanos, tornant des del principi. 225 grams de farina, 125 mil·lilitres de cervesa i o ratafia. Vale? Farem una de cada. Una pregunta, la farina d'on ve? És que m'han dit que la de Galícia és molt bona. Seguim. Dit això és per la massa de la pizza. A part d'això, li hem de posar un rajolinet d'oli i una miqueta de sal, un polsim de sal, poqueta cosa. Després, aquí ve el més senzill, tu li poses el que vols a la pizza. Nosaltres en farem dos. Una més apta per vegetals, no? Que portarà hortalisses, pebrot vermell, pebrot verd, un ou al mig que posarem al final, xampinyons, ceba i espàrrecs. I la segona pizza portarà, aquesta ja és compacte total, bacon, pernil dolç, formatge, també li posem xampinyons, bueno, la tomàquet de base, no? I l'ou al final que li dona la potència aquella mortal. Doncs farem aquestes dos, nanos. Vale? Per tant, què en diem, Elo? Anem per feina, no? Som-hi! El següent pas consisteix en fer la massa de la pizza. Molt senzill. Tenim aquí la farina. La farina, hem dit 225 grams. Com sabeu, jo sempre ho faig a ull, això. Les iaies ho fan en punys. Tu agafes un puny i tens mesurat què és el teu puny. Però nosaltres no, per tant, li tirarem aquí a ullet, li tirarem una mica de farina per fer-ne una suficient, Tampoc cal passar-se. No parlis mentre parlo davant les Per què he càmeres, anat a buscar la cullera, si igualment ja ho has fet? No, perquè no és per tirar la farina, és per barrejar després. Vale. Vale. Hem tirat la farina, la tenim aquí, vale? La tapem i necessitaria què comencem, per la ratafia? Vale, va. No, passa amb la cervesa, doncs va. Cervesa. Començarem per la massa de cervesa. Marca blanca. Tenim aquí ja la farina a punt. M'hauràs de passar-lo la sal... no cal que me la passis, tu. Sal, un polsim de sal, per donar-li el gust salat, no? El punt extra. Després li tirarem un rajolinet d'oli, oli foli, de Cantallops. Recordeu, nanos, tenim un sorteig en marxa a Instagram. Com es diu el nostre Instagram, Elo? Es diu Instagram. Com es diu el nostre? No important, no el nom d'aquesta aplicació. Humor gastronòmic. Humor gastronòmic, 6 ampolles. Bueno, ho fa el nostre jefe, que és una màquina. Soc jo el jefe. Tu ets una merda. Vale, tenim l'oli, la sal i la farina. Li tirarem una miqueta de cervesa. Li tirem una miqueta Quants mil·lilitres hem dit, Guillem? Hem dit 125 mil·lilitres. Però... 125, El que ja ha tirat allà ara són els primers 25. Més o menys. No, podeu una miqueta més. Bueno, li tirem una miqueta i comencem a barrejar. Veureu que encara es nota molt la farina, no? Que encara no es mescla bé això, però bueno, a poc a poc. O sigui, uita, Guille! Ha quedat una mica farina, ara o no? Quantes targetes de crèdit que tinc, tio, no anirem pa bé així. 50-50! Va, té qui s'enxitxa primer. Barraca directa, nano. Bueno, nano, seguirem amassant la massa ara. Vale, no passa res.
Com podeu comprovar, tenim la massa ja bé, no? Així, en condicions, maca. Important, anar-li passant una miqueta de farina. Important, aquesta farina perquè fa que sigui més còmode, no? Poder-la seguir amassant. Sembla que tens alguna per aquí. Vale, seguirem amassant la massa. Tenim aquí ja la massa compacta perfecta. Vale, hem retirat els fogons perquè si no, no podem amassar. I tirem una capa per sota i una per sobre. Vale, de fer l'idiota. Mira en Guillem com passa el rodillo, eh? Vale, nois, les coses aquí importants i de mestres ho deixen els més bons. Uita, quina maquinària. Això ho he pres a lo hippie, tu, amb aquella cosa que té unes quantes puntes i fa així, tu, i si li fots 4 foradets no passa res. Després es torna a amassar una mica. Tu, Guille, poder que encenguem els llums, no? Bueno, ja tenim la massa de pizza a punt. Anem a per emplenar-la. Fem el tomàquet. Maca. Posem una base sota de tomàquet. Molt Tu, senzill. maca. Vale, per aquesta pizza la farem de verduretes. Primer de tot, important sempre posar el formatge. Normalment, si compreu un paquet de formatge aquests típics del súper, doncs normalment poseu-hi tot un paquet, perquè el formatge és important que agafi sota la pizza sempre. Hem posat tot per sota, què fas tu? Els ingredients. Espàrrecs que hem anat a buscar nosaltres, en el bosc. Això se fa cap al mes de febrer, nosaltres som uns anticipats al temps. Això no, això ve de Mèxic, la seu de Figueres. Vale, tenim la pizza ja a punt a la safata, amb el tomàquet i el formatge. I anem a partallar els ingredients, les verdures que hi posarem a aquesta pizza. Tenim pebrot verd, pebrot vermell, espàrrecs i ceba. I després, recordeu, mentre la tinguem al forn, els últims 2 minuts o així li posem l'ou perquè quedi també per sobre que no quedi cuit, no? Vale, un cop tenim la pizza a punt, tenim ja totes les verdures i els xampinyons, tenim aquí la planteta d'orenga al costat, que és el punt i el toc final que li falta sempre a la pizza. Doncs bé, nanos, un toc de sal, perquè la verdura i l'altre no té sal. La massa sí, però l'altra no. Vale? No molta que tenim el d'esto alt, eh? Ja la tenim llesta pel forn, va dir el Tito Gil. El meu germà, mentre ha anat a posar la pizza al forn, tenim los vigilantes de la playa, ell és el vigilant del forn, i jo mentre aniré per fer la segona massa, la massa amb ratafia. Tenim ja aquí la farina, 225 grams, recordeu, és per una pizza i prou, eh? Després, la farina hi posem un polsim de sal, un rajolinet d'oli fot-li, que li dona el gust extra, i la farina. Farem com abans, li posem un rajolinet de ratafia i comencem a remenar una mica. Després, quan vosaltres veieu que li falta una miqueta més de líquid perquè quedi la massa compacta per poder amassar, li posem una miqueta més de ratafia. No cridis, tio. Va, no m'esperen per aquí. Ratafia de la casa. Igual que la ginebra. També la fem a casa. Jo, com podeu veure, ja m'he acabat el primer. Què diu, doncs? Anem pel segon. Anem pel segon! Això és el que va fer el Giren aquest dia. Va dir, anem pel segon i els periquitos cap a casa. Des d'aquí, nanos, tot i ser de Girona, volem mandar una forta abraçada i un escalf en aquells ocellets que han quedat tancats dins la seva gàbia. Sigueu lliures! Voleu?
poder pujareu, però... Què va passar, Guilla, aquest dia? Pues vam guanyar, tio. Periquito que vola, periquito la casada. Ja ho diuen. Tot i ser periquitos els hi vam cardar canari. Tira't un rap, tira't un freestyle, tio. No, perquè jo, si no... Serà-ho sent... 3, 2, 1. Mira, estem aquí fent pizzas perquè volem més visites. Mira, Ted, jo sóc el millor. Si et poses xuleta, et pico amb el corró. Què diu aquest? Me'n pica amb el corró. No, a mi, perquè jo sóc el millor. El millor aquí. Tu ets un pizzero dins el fris i trelles més pizzas que la mare que em va parir. La mare que em va parir, però ell no sap parlar. Jo sóc un pizzero perquè jo sóc italià. Mira, Ted, aquí, jo sóc el millor. Repeteix les meves rimes perquè no en té ni puta idea. No en té ni idea, perquè jo no dic paraulotes. Jo no sóc com tu, no sóc un idiota. Però vinc aquí amb la meva nota i t'ensenyo que rapejant sóc el millor d'Europa. El millor d'Europa, però no entén la teoria. Jo sóc cuiner i ell estudia pedres, geologia. Això què vol dir? Que no està a un bon nivell? Quan facis el TFG, deixa de jugar partides al LOL. No jugo partides al LOL. Barres! Mira, jo sóc el millor pizzero. A veure si t'enteres, jo m'entero. Tu no vas per aquí ni te'n vas cap allà. M'avec la xiveca entera, això és rapejar. Això és rapejar. Però, Tito, ets enxerit. Jo veig tomaca i sempre la poso pel mig. Mira, Ted, amb la rima improvisada, l'Ela porta barret de panya. Ets patètic. Sones molt com un àtic. Com un pis d'aquest, no és frenètic, més aviat és emblemàtic. Sona que el millor perquè jo no tinc tomates, però sóc una llegenda com el tomàtic. Com el tomàtic jo el deixaré en coma. Parla de frenètic com el millor grup de Santa Coloma. Barres! Bueno, companys, tenim aquí la pizza de ratafia recient amassada, perfecta. Ai, que baixa una mica. Vale. Ojo que tomba! Em passes el tomàquet, brother? La tomaca? Sí. Poses tu? Vale, la tomaca no ho hem dit abans, però és important posar-la al mig i moure-ho en moviment circular, de dins cap a fora, sempre. Doncs anem pel següent pas, molt senzill. Tenim la tomaca. Elo, m'hauràs de passar el formatge, sisplau, formatge, mozzarella. Bé, es desfà a la perfecció. Poses tu? D'on és la pizza? Italiana. Però aquí som salvatans! Aquí som... Doncs molt bé, nanos, un cop tenim aquesta pizza ja acabada i preparada, esperem que l'altra s'acabi de coure i després posarem aquesta cap a dins del forn i acabarem de fer les dues. Però abans de posar aquesta, passarem a la meva secció, que a la gent últimament està començant a agradar-li molt, que estem posant bastanta xitxa. Vinga, som-hi! Doncs molt bé, nanos, avui us tornaré a portar una lliçó de vida, d'aquestes que va bé per anar pel món. Així que ja podem anar-hi. A vegades, vosaltres, en aquesta vida decidiu independitzar-vos. Què passa quan t'independitzes? Que te'n vas de lloguer, perquè normalment no en tens aquí per anar a comprar una caseta. Doncs nois, el que heu de vigilar més quan us independitzeu i aneu de llogaters és el següent. Heu de vigilar amb la cacera. Hòstia. Heu de vigilar amb la cacera, perquè aquestes se porten molt malament amb vosaltres. Però, nosaltres sabem que sou bona gent i que ho podreu tirar endavant. I és moment d'anar a fer el tastet. Bueno. Tenim les pizzetes per aquí ja. Avui això és un sopar, vamos, espectacular. Què, brother? Primer un traguinyoli, no? Del conillet. Moment de provar les pizzas d'avui, nanos. Primer tacarem La de ratafia. Primer la de ratafia. Quina era de les dues? La que porta champis i bacon.
Totes dues? Ah, no! Hi ha una que no porta bacon de les dues. Poh, la de ratafia té que estar, nano. Novell trencat, pizza enxucada. Hòstia, se'm desmorona la pizza. Oh! Que bona. Li dona un gustet dolç la ratafia, nano. És increïble, Bueno, va, provem l'altra ara. Ui, que bona, també. A poc a poc. Home, jo crec que la de ratafia, tio... S'emporta el premi d'avui, Ratafia. Hem patentat la massa, nanos? Que algú m'ho digui si algú havia fet abans una pizza amb ratafia. Increïble, increïble. Ens hem passat el joc. Poc a poc i amb bona lletra. Mira, les mans ben brutes. Tens un tovalló allà, Càmera? Aquest nano és un perro, Doncs molt bé, nanos. Avui ja ho tenim tot. Així que recordeu, subscriviu-vos, compartiu els nostres vídeos i capítols i doneu like a totes les publicacions i els vídeos, que ens ajuda molt això a nosaltres. I Guillem? Sobretot recordar els sorteig que tenim ara mateix al nostre Instagram. Ara. Oli, estem sortejant Instagram, oli. que El té regalem. les gran. Estem regalant 6 ampolles d'oli, nanos. No sé què espereu, només s'ha de comentar i seguir-nos al nostre canal. Dit això, recordeu sempre, us portem al cor i a la panxa també, home. Ens veiem en el pròxim episodi.